Jo he vist un àngel. Plorava d'amagat per després regalar-me un somriure. Anava vestit de blanc i m'abraçava amb la mirada. Em semblava un astronauta i cada dia em convidava a viatjar fins a la lluna. El seu coet era màgic i de camí a la lluna us veia a vosaltres. Mamà, jo he vist un àngel. Em somreia cada dia amb els seus ulls. Tenia una veu dolça i superpoders. El poder de despertar l'esperança en tots nosaltres. El poder de fer-nos veure que la vida és bonica. El poder de confiar en un futur on tot pot ser millor.